Rubén, tenim entre les mans una cosa que ens fa moltíssima il·lusió, no? Mira, és que l'ensenyo a càmera, Aviam. perquè és que... Quina és la meva càmera? Quina és? Que en tenim moltes perquè això és un videopodcast. Els Imprescindibles ja és videopodcast a BTV i Teatre Barcelona. Exacte. I ho podeu veure en vídeo, estigueu al dispositiu que estigueu, podeu veure en vídeo aquest podcast. I podeu veure el que tenim entre les mans. Que és una magnífica revista, la revista especial d'hivern 2022-2023, amb tot de continguts nadalencs, no nadalencs, amb idees, per a que la gent regali una cosa molt important que s'ha de regalar aquest Nadal, que són entrades per anar al teatre. Així que aquí dins... Entrevistes, reportatges, de tot. seleccions d'espectacles, un munt de continguts. Hi ha de tot, hi ha de tot. I avui atenció, perquè tenim un programa que ja vam anunciar la temporada passada. Sí, vam tenir clar que havia de passar, però no ens avancem. No ens avancem. Benvinguts als Imprescindibles de Teatre Barcelona. 1, 2, 3... No. Els Imprescindibles, amb Andreu Rami i Rubén Garcia. Un podcast de Teatre Barcelona i BTV. Hola. Hola Hola a tots. Benvingudes, benvinguts, benvingutis. I benvingudis. Sí, a tothom. Doncs benvinguts en aquest Imprescindibles, a aquest podcast de teatre on parlem de tot menys de teatre. És el videopodcast on parlem de manera distesa i Exacte. relaxada sobre arts escèniques, sobre artistes, el show business, els lluentons, sobre aquesta cosa que ens agrada tant, que són les arts en viu. Els espectacles de la cartellera barcelonina ens donen el tema de conversa i nosaltres posem aquí la sobretaula. Recordem que tota la informació, entrades, articles, promocions i recomanacions dels espectacles que inspiren la conversa d'avui els podeu trobar a la cartellera teatral de referència, que és teatrebarcelona.com. Exacte, com deies, Teatre Barcelona fa possible aquest episodi dels Imprescindibles, però ho fem, com sempre, amb la col·laboració de la tele i ràdio pública de Barcelona. S'ha de defensar tot lo públic perquè, si no, vigila que treu a la tisora. Doncs moltes gràcies, BTV, per acollir-nos i també moltes gràcies a la confiança que ens fan cada setmana a la nostra jefa, la directora Núria Ferrer. Tu sí que mana. Això, en llenguatge Batguial, tu sí que mana. I també els controls, els comandaments, pujant, baixant volums, hi ha el Jordi Bartomeus. Moltes gràcies a tots dos. I avui el podcast, Andreu, va dedicat, com dèiem, a una figura imprescindible de la nostra escena. Estrella, una geganta de tot. Viva, meravella. Que és Núria Feliu. Aquí els bons amics que jo estimo, sou aquí, ara us tinc tan a prop, que em ve una sensació. La diva de la música catalana que va morir aquest estiu i, lluny de que s'apagui la flama del seu record, la tiem des dels Imprescindibles, des dels micros de BTV, amb un homenatge on ens acompanyen dos artistes increïbles que coneixen bé a la Núria Feliu, la coneixen a més de fa temps. De fa temps. I són, d'una banda, és un gran plaer tenir avui a l'estudi a l'Enric Major. Bravo! I per altra banda, la Laura Pau. Bravo! Benvinguts. Ens fa moltíssima il·lusió. De fet, va ser quan vam començar a plantejar possibles convidats i convidades per al podcast Els Imprescindibles, els dos vostres noms van sortir ràpid. I va ser amb l'excusa, ja Núria Feliu, vam dir, bueno, perfecte, ja els ajuntem els dos. Hem trobat el nexe d'unió, perquè vosaltres no us coneixíeu entre vosaltres, no? No. Tot i que viviu a la cantonada l'un de l'altre, Sí, crec que pràcticament. sí. Som veïns, del barri gòtic, però no devem anar al mateix súper. a Can Roca. Sí, doncs no hem coincidit ni al súper, imagina't. Això és boníssim, perquè realment al súper et trobes A molta gent. Jo he descobert que visc a dues cantonades de Pablo Derqui i amb ell coincidir a la piscina, però ara també al supermercat. És això que... Doncs mira, jo, coses de la vida, em va fer molta il·lusió i vaig començar doncs, a endinsar-me en la figura de la Núria Feliu perquè jo me la trobava al barri. Jo visc a Sants, clar. al costat de Can Mantega. No, Pablo Derqui també, jo també. Vull dir que, Bueno, i a Núria Feliu te la trobaves fent el menú al... Sí. La trobaves pel carrer i la saludaves i a partir d'aquí dic, hosti, que m'agrada molt la figura de la Núria perquè quan era més jovenet no la coneixia i és una figura que ens donarà per a molt. I el que us volia preguntar primer és com vau conèixer cadascun de vosaltres a la Núria? Perquè tu, Laura, va ser més recent, però amb el cas de l'Enric la coneixes de fa molts anys. Sí, jo tinc consciència d'haver-la saludat i llavors per saludar la Núria era fer-te amic de seguida perquè et saludava com si et conegués tota la vida. Doncs això devia ser com a màxim l'any 69-70.
va por ahí. 69-70, Déu-n'hi-do. Sí, s'hauria de mirar, vosaltres que sou periodistes, s'hauria de mirar quan ella va fer temporada amb un cabaret que es deia El Papagayo. El Papagayo, ho buscarem i ho deixarem a les notes del programa. Sí, Em sembla que es deia El Papagayo. I la vaig entrar a saludar i ella, perquè va fer una actuació memorable, i la vaig entrar a saludar doncs, com un fan, i ella em va tractar com si m'hagués conegut tota la vida, i a partir d'aquí, noi, va ser tan pla fer-se amic de la Feliu, que era molt fàcil. Perquè això sí que ho tenia. Nosaltres ens havia passat amb amics del barri que li havíem demanat alguna vegada algun favor, que gravés algun vídeo, que fes algun acte a festes de Sants, i sempre et rebia a casa seva. Et portava a casa com això, com si fossis un membre de la seva família. Et convidava a un cafè i deia, puja a casa a la terrassa i en parlem. I tractava això amb una proximitat gairebé familiar. I tant. Sí, en el meu cas nosaltres la vam conèixer, bueno, la Maria Sissi i la Laia Alsina, vam coincidir fent un musical al Teatre Grec i elles sobretot eren molt fans de la Núria Feliu i jo la veritat és que... Tu no tant, eh? No, o sigui, no la coneixia tant realment, no m'havia endinsat tant en el seu món, coneixia els hits, diguéssim, però no l'escoltava tan activament. I llavors elles de seguida em van dir no, has de mirar els vídeos, mira't els videoclips que estan a YouTube, que són boníssims, tal. I vam començar a endinsar-nos en el seu món i vam decidir crear aquest espectacle, el nostre primer espectacle, que es deia The Feliwets, com la companyia que vam crear. Exacte. I quan ens vam posar en contacte amb ella per explicar-li que volíem fer això, doncs ella també ens va obrir les portes de casa seva, va estar encantada en que unes noies més joves volguessin cantar les seves cançons, revisitar-les, va venir moltes vegades a veure el nostre espectacle, De fet, jo superacollidora. recordo una foto que vau penjar a xarxes a la mítica terrassa, no? amb aquella senyal que tenia de Sants. De l'estació de de Sants. l'estació de Sants. Que tinc una amiga que es dedica a fer decorats per Netflix, per sèries de Netflix, decorats d'època, i li he demanat una rèplica d'aquell cartell de Sants que tenia la Núria Feliu al balcó. Que bo. De fet, no fa molt, Andreu, et vaig regalar una tassa que... Sí? Pensa que la portaries avui. la podíem haver portat, L'hagués perquè no venia pogut de portar. casa. Li vaig regalar una tassa amb la Núria Feliu, amb aquest cartell amb mític, aquest cartell sí, sí, al darrere. Perquè, de fet, parlaves que teniu aquesta companyia que es diu The Feliwets i que esteu fent un espectacle al Maldà Sí, que es diu Ja us he reconegut. Ja us he reconegut. És un concert teatralitzat divertidíssim, que a més és fantàstic perquè el fan a l'hora del vermut, i tu te'n vas a fer el diumenge al vermutet, que és una cosa que està fantàstica, que abans no passava, bueno, almenys en els últims anys no havia passat, però ara els diumenges, al migdia, hi ha teatre. Si te'n pots anar a fer el vermut. Hi ha teatre familiar o teatre de vermut, no? Exacte, no, teatre per adult. Per adult. L'hora del vermut. I això esteu la Laia Alsina, Laura Pau, que ens acompanya avui, la Maria Sirici, on repasseu la trajectòria de la Feliu, però a més amb uns arranjaments brutals, com estem sentint. sí, els arranjaments són del Gerard CC, que també ens acompanya a l'escenari tocant el piano, que va transformar aquestes cançons canviant-les de gènere una mica, portant-les més al món del pop, arranjant-les a 3 veus moltes vegades, i ha sigut un treball molt xulo, perquè agafar unes cançons tan conegudes, o que aquesta és conegudíssima, n'hi ha altres que potser no ho són tant, però i canviar-los el gènere, transformar-les i donar-los aquest toc doncs, més actual ha sigut un treball molt xulo. A més, repassant tota la figura això com molt complexa, no? de la Feliu, no quedant-se només en la superfície, sinó aneu al fons de l'iceberg de la Feliu. Sí, volíem realment parlar de tot, o sigui, reivindicar-la, sobretot, com a artista que ha sigut, com a dona que ens ha obert camí a totes les artistes cantatrius que han vingut després. Ostres, i com a reivindicant la llengua catalana, és que ha fet moltíssimes coses i no sé si tens tu també la sensació que molta gent es queda només en la superfície d'una imatge que es va crear no sé on, de la Núria Feliu com a senyora convergent, que evidentment també ho era, i això tampoc ho obviem, però quedar-se en aquesta imatge de tieta de Catalunya, senyora convergent, patriota empedernida... Ostres, era una persona molt polièdrica amb moltíssimes capes. Era tot això que has dit, eh? Era tot això que has dit. No es pot rebaixar això, que té el seu interès, perquè en aquest país hem passat de ser uns quants independentistes a ser multitud. Ell era dels quants.
era de sempre. Per tant, això no es pot oblidar d'ella. No. Al contrari, jo sempre la reivindico en aquest sentit, també dir, quan molta gent estava per unes altres coses, jo entre ells, que amb això ens havíem discutit molt, la Núria ja estava amb aquesta idea. I era incansable. Si convenia anar a València, si convenia allà on fos, ella hi anava. I també la cosa sindical, pels companys. Ella, és a dir, una cosa militant la tenia del barri, em sembla, això li venia del barri, de Sants, d'aquestes lluites imprescindibles, i ella les feia amb tota naturalitat. I a més, era una grandíssima artista, era una paia que no tenia res a veure amb Convergència, sent de Convergència, el perfil seu semblava que, com que ella militava, jo no sé si arribava a militar a Convergència. Bueno, donava suport públicament, no? No se n'amagava tampoc. Però no tenia res a veure amb el món convergent, ella. Ella la podies trobar a la platja d'on no anaven els convergents. Després aprofundirem una miqueta amb aquesta visió tan polièdrica que tenia. Exacte. Jo volia preguntar, Enric, perquè has començat a escoltar aquesta cançó, què has sentit quan veus que noves generacions segueixen apostant, segueixen escoltant la música de la Núria Feliu? És imprescindible que feu això, perquè són les nostres i vostres arrels. Tot el món de la nova cançó, que a partir d'un moment es va menysprear, jo sempre havia trobat que ha estat un disbarat. Els que van programar això, curiosament, va ser la mateixa Convergència, qui ho va fer-ho, políticament és així, qui va potenciar un altre tipus de música, va rebaixar la nova cançó. I la Núria, jo l'haig d'incorporar, sempre haig de parlar de la nova cançó amb la Núria dintre. No era dels 16 jutges, era una altra cosa dins de la nova cançó. D'ella se li deuen, doncs, per exemple, musicar tots els grans hits de Hollywood, de Broadway, tot això ho fotia la Feliu, i per tant, que ho esteu fent ara, noia, jo me n'alegro moltíssim. I és clar, és una nova visió, per descomptat. I així poden passar als clàssics. Els clàssics s'han de revisar en aquest sentit. Sí, és que jo penso que, ostres, a vegades en aquest país nostre tan petit ens costa reivindicar les nostres pròpies figures. I tant. I penso que Núria Feliu és una persona molt important en la història de la cultura del nostre país. Home, explica també com l'evolució de Catalunya des dels anys 60 fins al 2023, que ja estem a punt d'entrar al 2023, explica molt la transformació del nostre país, perquè ella sorgeix als anys 60, estem en un context amb franquisme, amb una dictadura, i va acompanyant tot el procés de transició, final del franquisme, transició, a l'inici de la democràcia, el boom de la democràcia, també aquesta vinculació de la que parlàveu potser amb el món més convergent, però és la construcció identitària de Catalunya després de la transició. Totalment. I ella va estar molt vinculada realment amb això. Per tant, és molt important reivindicar Núria Feliu per reivindicar la transformació de Catalunya, també en aquests últims 50 anys. Sí, i fent música popular que en el millor sentit de la paraula, és que a vegades la paraula popular sembla que sigui com rebaixadora, no? Que rebaixi una mica la qualitat de les coses, com si no tingués moltíssim valor fer coses amb alta qualitat musical i que a sobre arribin a un gran públic. Ostres, és una tia que hauria d'estar a tot arreu, o sigui, no només l'estació de Sants volem que es digui estació Núria Feliu. Per favor! Sisplau. Que ara hi ha el debat aquest de si se li ha de posar un carrer, una plaça. De fet, hi ha un escamot que demanava canviar el nom del carrer Joan Güell. Aquest estiu ho van fer, Aquest estiu, van penjar... Escamot Feliu. Demanava canviar el nom del carrer Joan Güell, que està dedicat a un empresari esclavista, que va fer la seva gran fortuna amb el tràfic d'esclaus, que també ara hi ha un espectacle a la Sala Villarroel que tracta aquest tema, que es diu Amèrica, dirigit per Julio Manrique i amb el Joan
Carreras i Tamara Andón com a protagonistes. I dramatúrgia del Sergi Moppermeier, vull dir que és un tema que és molt candent a la nostra societat. Doncs demanaven canviar el nom del carrer Joan Güell per carrer de Núria Feliu i canviar el nom de carrers d'esclavistes per al d'artistes. Anem-nos als orígens de Núria Feliu. Anem a descobrir com Núria Feliu arriba a dedicar-se a la música, perquè ella és una de les icones culturals indiscutibles, com estàvem dient, de la Catalunya del darrer segle. Va néixer 2 anys després del final de la Guerra Civil, al barri, que no és un barri, és un poble lliure i tropical annexionat a la força per Barcelona i que algun dia també reclamarà la seva independència. El poble lliure i tropical de Sants, on va començar una carrera teatral que aviat es complementaria amb la música. Exacte, perquè als 7 anys va començar a estudiar piano i solfeig amb la professora Magda Prunera, que per cert també va ser professora d'un altre fill il·lustre de Sants, Icona de Sants, que és el Josep Carreras. Josep Carreras. I a causa d'aquests coneixements, el director de l'Orfeo Canigó la va anar a buscar perquè comencés a cantar en aquesta entitat, però va fer moltes més coses. També va ser professora, s'aficionà al ball i entrar a l'Esbart Amics de la Dansa, i també dintre d'aquest mateix Orfeo va començar a fer teatre, on cada 15 dies feien una representació. Llavors és quan s'integra a la companyia de teatre experimental català, fins que algú la veu i la descobreix amb la representació d'un espectacle que es deia Les Arrels, del Arnold Vescve. És un nom, no el sé llegir mai, cada programa passa el mateix. De l'Arnold, ja està. On ella interpretava una cançó, ja feia teatre musical en aquell moment. Llavors aquesta persona li explica que estan buscant intèrprets que no siguin autors per cantar. Li fan una prova a la discogràfica Edixa i llavors pràcticament sense plantejar-s'ho es troba a un estudi de gravació enregistrant Jericó i Anirem tots cap al cel, que va ser el seu primer disc. D'aquesta manera comença una carrera de cantant i actriu, de cantatriu, que és la paraula que ella sempre defensava i un terme que també defenseu molt les Feliuets, el llegat de cantatrius. Oh, i tant, oh, i tant. Sí, nosaltres ens agrada això, no? Expressar-nos amb la paraula, amb la cançó i reivindiquem aquesta figura, oh, i tant, la cantatriu. Que ara tothom té al cap l'Àngels Gunyalons, la Nina, jo sé, grans cantants de musical, però en aquell moment era habitual, Enric? No, que va. De fet, rarament es feien musicals. Perits a Barcelona no se'n feien. La Núria, i per això la Núria hi ha un moment que deixa lo d'actriu com a professió per ser més cantant, encara que no va deixar mai de ser actriu, perquè ella interpretava les cançons des de la postura d'una actriu, que llavors cantava com una actriu que canta, no aquestes cantants que n'hi ha hagut molt interessants, que l'important és només la veu, només és el text que es diu. No, amb ella feia interpretacions de les cançons. Per això era un fet una mica únic en el seu moment. Jo quan he dit que la vaig veure al Papagaio en aquesta època que us he dit, jo vaig quedar parat perquè ella cantava el Clapaís del Jacques Brel, que el convertia en una cançó meravellosa. És una cançó meravellosa, però en la boca i en la interpretació de la Feliu i ella també ha tingut grans traductors. Han sigut poetes meravellosos els que ella ha anat a buscar perquè li traduïssin. Doncs molt bé, senties el Clapaís i t'estava parlant del seu país d'una manera, amb una força, que va ser gràcies a aquesta cançó que jo vaig anar-la a saludar, perquè les altres cançons m'ho passava molt bé, però és que en aquesta vaig veure un missatge diferent dit des dins d'un espectacle, d'un espai d'uns espectacles que havien de ser en principi un cabaret més frívol, no podria ser. I en canvi es fotia i feia el Clapaís i et quedaves fet un nyap en allà i gràcies a això la vaig conèixer. A més, en aquest moment de dictadura, vull dir que cantar una cançó de Catalunya en català era revolucionari. Totalment. Bé, és que la nova cançó va ser un fet revolucionari en si. La nova cançó en general parla des de Raimon, el Serrat quan s'hi va incorporar, el Serrat que en principi cantava en català, després va ser el seu pas cap al castellà, però tots ells, és que la Maria del Mar, la Marina, que la Marina és molt més jove, però tot a l'inici era, noi, els hi hem d'agrair molt a aquesta gent de la nova cançó el fet de que vinguessin a tots els festivals
cobrant misèries. Jo, per exemple, doncs, en aquell moment vivia a Rubí. Doncs els festivals que muntaven per províncies, pels pobles i tals, que no teníem un duro, doncs aquesta gent venien i cobrant gairebé res per això, per la militància i creure en el país. I això la Núria em va donar lliçons fins l'última hora. De fet, parlàvem ara dels inicis de la Núria, que va debutar de ben jove en el món artístic, però vosaltres també vau debutar en el món artístic també de molt joves. L'Enric Major, tu vas néixer, com deies, a Rubí, vas estudiar Belles Arts, també vas entrar en contacte amb el món artístic a través d'un esbar dansaire, com ho va fer també la Núria a Rubí. Paral·lelisme aquí. Compte amb els esbars dansaire. Sí. L'esbar de Rubí, ojo, és dels importants. Sí, tant. I són cantera de grans artistes. De grans artistes, igualment. Doncs el que dèiem, va passar l'època de l'esbar dansaire i et vas traslladar a Barcelona, on vas començar a estudiar interpretació a l'Institut del Teatre i també a l'Escola d'Art Dramàtic a Adrià Gual. Sí. Però també hi ha una altra faceta que ens ha sorprès i és que tu també anaves com a escenògraf o havies fet alguna cosa d'escenografia, no? És que jo, al començament de la meva vida artística, diguéssim, va començar als 12 anys, quan un professor va descobrir que jo tenia una certa habilitat, una certa facilitat en dibuixar, en pintar i això, i quan em va preguntar tu què vols ser de gran, jo vaig dir, jo què sé, no ho sé, i va parlar amb els meus pares i va dir, si vols l'Enric que vingui a les meves lliçons i tal, i a partir d'això jo pintava i dibuixava sense projecte de gran. Tampoc no sabia que seria actor, de gran, ni molt menys. Però tot això, doncs, ve per un munt d'atzars. Com conèixer la Núria va ser per aquest atzar, doncs jo només tinc d'agrair-li a la vida l'atzar. Perquè gràcies a tot això, doncs, he fet algunes coses que m'ho he passat prou bé. Per atzar, perquè et dic, jo vinc d'un món rural. Mon pare era pastor i la mare, doncs, la dona del pastor, que feia del pastor de cabres, no vull dir un pastor protestant, No, en aquella època Rubí hi havia protestants. Sí? Sí, Rubí era un poble, és un poble, en aquests moments ciutat, d'un perfil diferent a molts altres pobles. I vas a Rubí ara? Tinc la família allà, sí. Clar, deu haver canviat moltíssim, no? Només amb la forma, amb el boom industrial... Home, només hem passat de ser de 8.000 a 80.000. Imagina't. Només hem passat. Però això és un altre discurs. Tot això eren vinyes, tot això eren camps, tot... Sí. Tot això són fàbriques i polígons industrials. Doncs però en aquell Rubí és on jo ja vèiem... Jo no m'atrevia ni a saludar-la, perquè imagina't anar a saludar un artista com la Feliu, amb tots aquells que van passar, els aplaudíem i els arrabiar i fins i tot formaven part del comitè que els feien venir, però no em vaig atrevir fins al seu clar país. I, en canvi, la Laura forma part també d'una altra generació d'artistes que vas començar encarrilada cap al món de la comunicació, cap al món del periodisme. No sé si per atzar també vas acabar deixant aquesta faceta més comunicativa per entrar també a l'Institut del Teatre. Sí, bueno, evidentment moltes coses de la vida són per atzar i el meu gran atzar va ser conèixer els Pirates, la companyia Els Pirates, quan tenia 18 anys, i just el mateix mes, el mes de setembre, vaig començar la carrera de periodisme i vaig fer també la meva primera obra amb Els Pirates aquell mateix mes per una substitució que calia i que m'hi vaig llançar de cap i, clar, doncs, al veure que anava continuant la meva passió pel teatre i cada cop estava més enganxada en aquest verí, com ens passa a tots els que ens dediquem a això, doncs la part de comunicació de coses reals o de diferents de les coses de ficció que fem en teatre va anar quedant més apartada, tot i que algunes coses híbrides també he fet o faig de tant en tant, no? Coses... Bueno, és que per mi no és tan diferent comunicar coses que són veritat o amb el teatre que comuniques les veritats però explicant-les a través de ficció. Són dos mons que es comuniquen. En el teu cas, Enric, vas debutar amb la companyia de l'Adolfo Marsillac a nivell professional. Sí. Com va ser això? Una xamba.
L'atzar, no? L'atzar una altra vegada. No, per això he dit xamba ja per no repetir. Però, m'encanta la paraula, no xamba. Però és que l'Adolfo Marsillac feia temporada a Barcelona al Teatre Poliorama i necessitaven un grup de gent que els agafava normalment quan feien aquestes gires importants i estaven instal·lats a una ciutat, doncs no es traslladava de Madrid a Barcelona o a la ciutat que fos tota la companyia, sinó només les grans figures de la companyia. I necessitaven uns actors i em van veure i em van dir si volia anar-hi. Vaig dir que sí. Vaig dedicar la feina que m'estava dedicant en aquell moment, ja malgrat estar estudiant a l'Institut del Teatre. Jo, des dels 12 anys, em guanyava la vida, diguéssim. Déu-n'hi-do, des dels 12 anys. Sí. I vaig deixar aquella feina que dibuixava. A indústria gràfica, com a publicista. Sí, exacte, sí. A Francino, Rubí. Uau, què fèieu? Ducados, per exemple, celtas, ducados, tot això, aquells dissenys havien passat la part, no la part creativa, sinó la part més que podia fer jo, que podia fer un tio jove. Doncs, I ho conserves, això? No, ni idea, no. No, mare de Déu, no. No, ha passat tants anys i no vés a saber on para tot això. No, doncs jo vaig deixar allò perquè jo els hi vaig dir als jefes aquells, els hi vaig dir, mira, podries tenir doncs 2 mesos de festa perquè m'han ofert això i em van dir, Enric, no siguis tonto, deixa aquesta feina. Uau! No siguis tonto, tira endavant, veiem que tu vas per un altre camí. No et comprometis a tornar, sinó ves... I així ha sigut. Doncs... La gent ja t'ho veia, no? És aquestes coses que de vegades tu no ets conscient del teu propi camí i al voltant ho està veient tothom claríssim. Jo em sembla que els hi posava difícil. No, ells van veure que aquest tio ens estarà demanant 2 mesos cada 2 per 3, doncs escolta, vés a fer el teu camí. I triomfa. I gràcies a això doncs em vaig incorporar a la companyia de l'Adolfo Marsillac. I venint de Rubí, era un inconscient jo, perquè si jo en aquell moment no sabia el que era el teatre realment, però en una companyia com la de l'Adolfo Marsillac, amb Carme Carbonell, amb les grans figures del teatre d'Espanya, jo sortia allà i deia 4 frases. Es necessitava ser un inconscient total, perquè jo a hores d'ara, no sé, m'hauria de preparar molt per trobar-me així de la manera que ho vaig fer. I va ser aquesta inconsciència. Però gràcies a això, allà vaig decidir que jo volia ser actor, perquè fins allà no ho sabia què volia ser. És a dir, jo jugava a moltes coses. Jugava a ser pintor, jugava doncs això, ser actor, anava a l'Institut del Teatre. No, llavors l'Institut del Teatre no era el teu, Era allà on hi ha la Bon Maison? No, encara anterior. A la cúpula? No. Al carrer Elisabets. El carrer Elisabets i l'Institut del Teatre llavors era molt avorrit. No vaig acabar el primer curs. Era quan hi havia les assignatures aquestes de declamació i de... Bàsicament declamació. I en castellano? En català era optatiu. Carai, que fort. I tu vas fer en català o en castellà? No, el primer curs només era en castellà. Ostres. Però ja et dic, no el vaig acabar. Quan vaig anar a la cúpula era ja en plena consciència de que no era un joc, sinó que això era una feina que tenies de preparar i que no valia, no servia jugar. Però gràcies, ja et dic, gràcies a un assaig, quan es havia acabat un assaig, l'Adolfo Marsillac, es feien 2 funcions. L'Adolfo Marsillac estava fent a la tarda i nit Pigmalió, i després es quedava a assajar l'altra funció, que era la que debutaria jo, que era Després de la caïda. Imagina't l'hora que era. I jo me'n tornava a Rubí després d'aquell assaig. I llavors no hi havia tren fins a les 5 del dematí.
I aleshores es havia acabat l'assaig i em havia de seure una cadira de les Rambles per esperar a les 5 del matí. I li vaig dir, senyor Marsillach, jo em podria quedar aquí mentre vostès estan preparant les llums, fent l'assaig de llums. I em va dir, sí, tant, queda't. Vaig a seure i vaig començar a veure el que és un assaig de llums, sense actors, sense res, només... Dame el 3, no, sube el 4, 33, el 33 per la meitat, no sé què. I vaig començar allò. Vaig dir, si això és el meu món, quin món més fascinant. Amb aquella màgia que té la llum incandescent, la llum de focus. L'altre dia ho parlava amb un tècnic del Teatre Alegria de Terrassa, que em deia que, clar, ara estan canviant totes les llums a LEDs, perquè, evidentment, la factura de la llum fot unes clatellades als teatres i a les companyies que al·lucinants, i estan canviant tota la llum incandescent per LED, que gasta molt menys. És que no és el mateix. La llum d'aquell focus antic sobre el cos, sobre l'espai, té una màgia que no el té. La llum és molt més freda i té aquest punt que freda t'atrapa. literalment, també, perquè quan vas a fer un vol en un lloc amb que ara hi ha focus incandescents, te'n recordes de lo que suaves abans de que hi hagués leds. Exacte. És veritat, ara ja no fa tanta calor als escenaris. Sí, tant. La Laura comentava abans que d'alguna manera tu mai has deixat de comunicar, és una forma de comunicar també al teatre, però tu, Enric, tu tampoc has deixat mai de pintar. No. Continues fent-ho quan no fas teatre, no? Sí. I va haver un moment que vaig pensar, doncs ja que he après a dibuixar i pintar i que el meu món és el teatre, potser que em decideixi a aprendre l'escenografia. I em vaig matricular a l'Institut del Teatre, ja a l'Institut Modern, i el Iago Pericot, que era un personatge fantàstic, va dir, ai, mira, ens coneixíem, Diu, ai, per fer la prova d'accés. Feien unes proves. Diu, l'Enric Majó, firma'm un autògraf. Se'm va la conya. I se'm va acceptar una mica així, va, vine. O sigui, que eres una celebritat ja jove. No, jo això ja tenia 35 anys. Ja havia passat un temps. Sí, no, ja portava una quanta feina feta. I a partir d'això vaig començar i vaig fer algunes escenografies i també per la Feliu en vaig fer 3. De fet, d'això volíem parlar d'això. Fent recerca a Hemeroteca, hem trobat una entrevista que li va fer ni més ni menys que Txelo García Cortés. Ui, caram! Que ara, evidentment, és una celebrity. Quins nervis, la Txelo García Cortés. Que ara, clar, és una estrella del Sálvame i del món del cor. Però en aquell moment va entrevistar Núria Feliu en un camerino on també estava en aquell moment Enric Majó, i la resposta de Núria Feliu és: ¿te das cuenta qué trajes me he hecho, Enric? ¿A que son macos? Macos, y lo posen en català, que son macos. Enric es un hombre con una gran sensibilidad y estoy muy contenta de que haya querido hacerse cargo de la escenografía y del vestuario. Realmente me siento muy a gusto con estos vestidos y eso creo que es muy importante a la hora de que alguien diseñe la ropa, así que creo que voy a contratar a Enric de forma permanente. Vam fer 3 espectacles plegats a la Cúpula Venus, sí. Sí, era un plaer. Ja et dic, treballar amb la Feliu t'ho posava tan fàcil. Era molt exigent, Vull dir que no podies anar amb tonteries, això no. Però si tu li presentaves una feina pensada per ella i tal, era fàcil, te la discutia, és a dir, el volia saber els perquès, etc, però va ser fantàstic treballar amb la Núria. Tant que quan ella va voler fer l'espectacle al Liceu, em va demanar que li dirigís. I li vaig posar una condició. Quina? Que comencés amb el Clar País. Home, era de justícia, no? I m'ha dit, tu creus? I això anàvem caminant, passejant per la Rambla. Sortíem del Liceu, no sé què havíem vist aquell dia, i em proposa això, i li vaig dir, sí, però hauries de començar amb el Clar País. Diu, el Clar País, perquè feia molt temps que no la cantava. I la va començar a taralejar, i va dir, sí, tens raó. Dic, sí, després pots fer tots els tangos, tot el que tu vulguis en català, tot el que tu fas, però comença per deixar clar, a veure, de qui estem parlant? De la Feliu? Doncs el més clar que pot ser és el Clar País. I així va començar. I com veu escollir vosaltres, Laura, posar el Clar País? Perquè és una de les cançons que també apareix al repertori de Ja us he reconegut, de l'espectacle aquest homenatge a la Núria Feliu que esteu fent. Sabíeu aquesta història, vosaltres? Aquesta història concreta no la sabíem, no. El que passa que és una cançó que és espectacular, com bé deies, i a més,
quan t'hi pares a pensar que és una cançó escrita per parlar de Bèlgica, que la traducció al català està tan ben feta i està tan ben interpretada i és una cançó que t'entra directament una emotivitat que et va directa, és molt bèstia, perquè a nosaltres també ens passa que molta gent s'emociona sentint el Clar País, perquè realment és que és molt, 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 molt bonica. I, ostres, quan penses, és que en realitat la cançó parlava de Bèlgica, cadascú parlant de la seva terra, la traducció és preciosa, Sí, la és traducció preciosa. és impressionant. Cadascú parlant de la seva terra, no? S'emociona amb aquesta cançó, és una cançó espectacular. Seguim repassant la història de la Núria, perquè té tela per tallar. Perquè ens havíem quedat que la Núria havia enregistrat Jericó i anirem tots cap al cel, el seu primer disc, i en poc temps la Núria es va convertir en una gran dama del jazz català. De fet, l'any 1966 li van concedir el Premi a la millor cantant d'Espanya i també va actuar al Waldorf Astoria de Nova York amb Tete Montoliu, a un festival de Bèlgica, que no diré el nom perquè és que... No sé dir-lo. I de fet, doncs, la Núria també va viatjar molt. A Europa, Sud-amèrica. De fet, és una artista espanyola, catalana, actuant als llocs internacionals més mítics. O sigui, Núria Feliu era la Rosalía de l'època, sense cap mena de dubte. De fet, a Paret deien també que en el seu dia va ser la Shakira del moment, no? Era una persona capaç de trencar totes les fronteres i encarnant aquesta cosa de gran diva que travessa el món. Hi ha una entrevista meravellosa, Rafaela Carrà entrevistant a Núria Feliu, sí. A la RAI. Sí. Clar, és que són dues divas colossals juntes en un mateix espai. Però el més bo és que la Rafaela preguntant en italià i ella contestant en català. Sí. És una fantasia. Sí. Sí. I cap problema amb això. Jo una vegada vaig arribar a disculpa, Sí. Espera't. Hispanoamèrica. Ara no em sortirà el nom de la ciutat. Total, que arribo allà, que anàvem a treballar, i em trobo els diaris, les fotos de la Núria Feliu, que acabava de fer uns recitals allà i no vam coincidir. Ostres. Perquè llavors no hi havia telèfons mòbils, clar. Perquè si no, amb un mòbil... Llavors ja no vaig saber quin hotel, no sé què més, però va ser... Lo divertit és que anàvem a treballar allà i acabava de sortir la Feliu. Per això dic que és un recorregut impressionant, el de la Feliu. I tant. I a més és això, no?, que hi ha la internacionalització en els dos sentits, no? D'una banda, portava aquí tota la música que s'estava fent per Estats Units, per França, per Itàlia, ens la portava aquí i, a més, ella internacionalitzava el català anant per tot el món cantant en català. Cantant en català. És que és brutal. Sempre. Sí. Anem a... Ara que diu això d'agafar cançons d'arreu del món, cançons que ho estaven patant, ella una de les coses que va fer també va ser agafar l'Italo Disco, entre d'altres, perquè va fer couplets, boleros, ranxeres, va tocar tots els gèneres i tots els pals. I aquesta és una de l'últim enregistrament que va fer en un disc seu, un EP en 2 cançons, que ella deia que era la primera cantant catalana que feia música disco en català. També està la Xana, de Tinc ganes de festa... Però bueno, Núria Feliu li concedirem... Aquestes versions tan modernes, no? Com aquesta que escoltem, que és com... Aquesta ja l'havia fet al seu dia, però després la va reconvertir en disco. De fet, hi ha ara que parlàvem de divas, hi ha aquest salt de la diva, que és que compleix com unes fases que sempre són les mateixes, que és un moment de reconeixement, admiració pública, un reconeixement extrem. Després s'entra en una fase d'excentricitats poc enteses, potser, una fase de mem, que a la Núria li va passar, aquesta cosa com de la tieta convergent, que només se la trucava per fer gags a TV3, com hi ha una cosa de usted que fue i ja no és, però això ràpid torna a virar una altra vegada cap al reconeixement, l'admiració, tornar-se a apropar a la figura i reivindicar-la com el que és. És un... O sigui, ho miràvem amb altres grans estrelles, com, jo què sé, la Liza Minnelli, la Rafaela Carrà, Sara Montiel, que van fent aquest recorregut que fins i tot es converteixen en un moment en una cosa com per fer cachondeo, però ràpid tothom torna a dir no, que darrere d'aquest personatge hi ha un llegat molt important que s'ha de reivindicar. I a la Núria li va passar això, creieu? Sí, totalment. Sí. Però jo, per exemple,
això que has dit no n'acabo d'estar segur, de que se l'agafés a ella intervingués en llocs que se li podia prendre el pèl. Jo em sembla que no. Per exemple, jo recordo molt bé la seva actuació amb la cubana. Home, increïble. Amb les tresines. Hi havia molt de respecte allà. Home, però és que què eren les tresines si no una cosa deixebles de la Feliu? Totalment. Per tant, jo no... I, per exemple, quan vam fer una sèrie que es deia amb la Mari Sampere, que es deia Marifill Societat Limitada, on la Núria va ser una de les convidades o un dels capítols. Se la va agafar per estrella, no per enfotre'ns, ni molt menys. No, això potser va ser una mica més 2000ero, una mica a partir del 2000, entre el 2000 i el 2010, aquest punt ja com... Sí, igualment jo crec que ella tenia un sentit de l'humor que ho jugava, és a dir, no crec que se li prengués el pèl realment, perquè ell era plenament conscient que hi havia gent que la veia, no?, com, per exemple, el de la geganta, no? Hi havia gent que se n'enfotia del fet de la geganta, i ella se n'enorgullia, de dir, ostres, doncs m'he fet una geganta perquè no vull que me la facin quan estigui morta, la vull veure en vida, escolta. És fantàstic, això. Vull dir que era una dona tan forta i alhora amb tant de sentit de l'humor que una mica que jo crec que li passava una mica per sobre. Si algú se'n vol enfotre, doncs que se'n foti, tu, però... Però en tot cas és aquesta cosa generacional que passa, que és inevitable, que és a dir, que el fill ha de matar el pare, diguéssim, no? I aquí a Catalunya en som experts en aquest sentit típic, I aleshores és segur que hi ha aquí, per la Feliu era una tronada, diguéssim, però és aquesta cosa que dius, doncs, escolta'm, potser que n'aprenguis i després ja veurem què et passi quan la tornis a mirar en aquesta senyora. No? Clar. Sí, no, i després, per exemple, Òscar Dalmau o així, no? Doncs l'han reivindicat i, de fet, nosaltres vam coincidir fent-li de corista en aquests concerts de la Pols Vilera, que va ser, també per nosaltres va ser una experiència brutal, no? Perquè vam poder cantar amb ella i a més, amb ella i amb molts altres, amb Lita Torelló, amb molta gent, bueno, amb molts grans cantants d'aquella època. Ostres, Òscar Dalmau, per exemple, és una d'aquestes persones que reivindica el nostre passat i un passat com a... de la música popular catalana, ostres. El llegat. Sí. Ara, Enric, has llançat un nom, quan estaves explicant això, que has llançat el nom de la Mari Sampere. Revisant la teva trajectòria, o sigui, tens una quantitat de gent espectacular amb la que has treballat. Adolfo Marsillà, que és amb qui has començat parlant, però hi ha Núria Espert, hi ha la Mari Sampere, l'Àngel Pavlovsky, una gran quantitat de noms. Sí, he tingut molta sort, ja ho he dit al començament, molta sort. Sí, he treballat i realment he après molt treballant amb aquesta gent, se n'aprèn molt i agafes, bueno, doncs, el millor que pots de cada un d'ells. La Mari era un altre fet molt Feliu, en aquest sentit. Tant la Mari com la Feliu, al dematí, sortien de casa per anar a prendre un cafè, i no sortia una dona, una senyora, per anar a prendre el cafè. Sortia la Mari Sampere o la Núria Feliu. És a dir, que ja eren el personatge públic a tota hora i al servei del públic. Perquè jo no havia vist cap de les dues rebutjar ni posar-se de mal humor perquè la gent se'ls acostés i els hi digués coses, per felicitar-les o per dir t'has fet més gran, des de l'últim dia. Vull dir, aquestes coses que ja a vegades poden ser grolleres, fins i tot aquestes coses, elles les sabien rebre d'una manera fantàstica. I donaven la importància. I tot això amb molta naturalitat, saps? No els hi servia per pujar cap graó ni per posar-se de més bon o mal humor. No, per viure això. Elles sabien que era la Mari, sabia que era la Mari Sampere i la Feliu sabia que era la Feliu. Clar, aquí tothom les mirava. Jo vaig treballar un temps amb la Concha Velasco i ella, clar, la paraven cada 3 segons, la paraven per fer-se fotos i per saludar-la i per demanar-li autògrafs. I ella deia, un dia va ser com impossible atravessar un carrer, deia, es que he luchado tanto para que me pase esto que no me puedo quejar. Y me gusta. Y me voy a parar a cada persona que quiera decirme alguna cosa porque he luchado mucho por esto. I vaig pensar, clar, això és tenir molta autoconsciència del que costa realment la fama. I finalment seran els que ompliran el teatre. Exacte. Els que compraran la butaca. Els que vindran a veure't i els que... Vindran a veure's. Anar al teatre
jo sempre quedo parat de la gent que hi ha un moment del dia que diuen anirem al teatre, comprarem una entrada, m'arreglaré, em posaré bé, em posaré guapo, guapa, per anar al teatre. Llavors, què pots oferir si no està 100% disposat a fer el que calgui per aquest acte d'aquesta persona, encara que només sigui una, que ha vingut al teatre. Doncs això jo em sembla que és... I aquestes dues dones, tornant a elles, jo em sembla que ho tenien tan ben après, això. I jo les gaudia en aquest sentit, perquè les veies i vaja, jo ho he après molt d'elles dues, especialment. El que està clar és que tant la Mari com la Núria, o aquests artistes que parlaven com l'Àngel o la Núria, són actrius, són actors, són artistes que no tenen etiquetes. També vosaltres heu fet també moltíssimes coses. La Laura, per exemple, has fet de tot. Has fet comèdies d'èxits com La pell fina, que recordem que es tornarà a reposar a la sala Flyhard. També has fet musicals amb de Feliuets com Aquelarre, o clàssics com Shakespeare. I, en canvi, també el nostre convidat, l'Enric, jo crec que hi ha també un paper que... Hi ha alguns papers que han marcat la teva trajectòria, n'hi ha un que és el Manelic de Terra Baixa. Sí. Com va sorgir aquest paper? Com va sorgir? Mira, jo no pensava fer... Em feia por. Eres un mite. Hi havia un mite en el teatre català, que era l'Enric Borràs, que jo no l'he pogut veure. Per edat no el vaig aconseguir veure. I que és el que li deixa el nom al Teatre Borràs, no? Sí, senyor. Doncs hi havia el mite del Manelic que havia fet el Borràs. I jo pensava que era una cosa intocable, perquè com vas a trontollar o atrevir-te a tocar allò. I ja havia fet Hamlet, que havia sigut un grandíssim èxit, i que premiat, etc. I un dia estàvem amb la Sara Montiel i el Pep Tous. Clar, és que vull dir... que érem bons amics, i estàvem a casa de la Sara i el Pepe a Palma, i el Pepe em diu, bueno, escolta'm, quan penses fer el Manelic? Dic, no, jo el Manelic no ho faré. Què dius que no el faràs? Per què? Vaig dir, no, és una cosa que és intocable, el Manelic a Catalunya... Jo penso que és un mite i, per tant, diu, doncs mira, o t'ho produeixes tu o t'ho produeixo jo. Però això, la temporada que ve, ho has de fer. I això m'ho va fer pensar seriosament allò. Potser m'estic equivocant, i efectivament m'estava equivocant. Vaig fer-ho i va ser un èxit fantàstic. I a més, si la teva família eren pastors? Sí. No? Sí, el que eren pastors no de l'alta muntanya com és el Manelic, sinó de la terra més baixa, sinó del Vallès, saps? Sí. Si recuperem cançons de la Núria Feliu, trobareu algunes amb uns temes que ens toquen super de prop. Això, si ho aneu a veure el Ja us he reconegut de les Feliuets, ho veureu. Hi ha un couplet que canten en aquest espectacle que... no, aquest no el canteu, però... No. Aquest no, justament no el canteu, però escolteu la lletra perquè flipareu. Són d'un preu exorbitant tots els pisos que trobem, i barat i no molt gran és com el necessitem. Mentre els dos hi capiguem, no hi fa res que estiguem justos, ni que el pis sigui un pinyó. La qüestió és poder casar-me i com Bueno, amb el tema de casar-se això sí que ha canviat, però que el tema del problema habitacional a Barcelona i els preus dels lloguers i els pisos, només fa falta obrir Idealista per cagar-se. Un drama que estem vivint quasi nosaltres, no? Vull dir, és com impossible trobar un pis a preu assequible. La Núria cantava les problemàtiques. Sí, aquest és un couplet, és el couplet Tot pel pis, que el van escriure Quirós, Villan i Andrés, tres compositors. Es va popularitzar a principis de segle, el va popularitzar la vedet Pilar Alonso. Reconeixem la feina, també el llegat aquest de cantactrius que hi ha hagut. Pilar Alonso, en aquest cas, va ser la primera en interpretar aquest couplet. I d'altres d'aquest tipus els canta les Feliuets ara. Us hi heu trobat vosaltres a l'hora de recuperar, d'anar traient del calaix cançons, de dir, ostres, és que això, portem 100 anys amb aquesta història. Sí, clar. Hi ha molts temes molt actuals que són populars i malauradament que no passen de moda, no? Però per això hi ha artistes universals, no? Que toquen temes que mai passaran de moda. El que passa que nosaltres, per exemple, un dels couplets que fem, que és el senyor Ramon, el revisitem amb un arranjament de
de l'Ariadna Cabiró i amb una versió del Xavi Morató, una mica per transformar-lo en un couplet feminista dient, escolta, el senyor Ramon potser que deixi de perseguir les criades i de tocar els culs a qui no toca. Sí, que això passa... Mira, ara a la cartellera de Barcelona ens ha passat, no?, que de cop teníem musicals com Pretty Woman o El Golfus de Roma, que són dos musicals que inclou una trama masclista, i hi ha una autoconsciència de dir, escolta, això no ho podem explicar d'aquesta manera perquè ja han passat, en algun cas, 30 anys només, amb el Golfus de Roma el van estrenar als anys 60, però ja no es pot explicar aquesta història de la mateixa manera, li hem de posar una altra visió, un altre punt de vista. Sí, crec que ara mateix hi ha una mica els dos paradigmes estan una mica fluctuant, no? Gent que sí que revisa les coses i pensa que hi ha certes coses que no es poden dir i d'altres que ho fan tal qual i ja està. I al final és una mica això, els temps canvien i amb la Núria també va passar. Tornem, si voleu, una miqueta a aquesta vinculació de la Núria amb l'activitat política i l'activisme, perquè sí que és veritat que ella es va posicionar en moltes coses. Ho diu d'una manera molt elegant, el ja us he reconegut, que diu que la Núria va tenir amistats perilloses, i canteu el m'enamoren els timadors. Sí. Però ja et dic, perquè dèiem, ostres, no podem obviar, no, això, i a més en l'època del 3% i tot plegat, però ella, ja et dic, ho va veure i s'ho va prendre amb molt sentit de l'humor, perquè és que és veritat, no? Després s'ha vist que Convergència estava ple de lladres, no? Doncs això. Però tot això, com deia abans l'Enric, va donar molt de suport a la classe treballadora. De fet, ella era de Sants, era classe treballadora. Sempre va reivindicar aquesta figura, venint de les bases, amb l'orgull de classe per davant. I va treure un disc que és meravellós, que és l'Estimo Barcelona, el disc Viure a Barcelona, la cançó Estimo Barcelona. Anem a escoltar un moment. Ciutat de congressos, d'artistes burgesos, és ciutat de fires, burgesos, artistes. La gran prostituta, comprada i venuda, la prostituïda, venuda i traïda, on les parets criden eslògans, mentides. Aquesta cançó va sortir l'any 1978, és un disc que està composat per Guillem de Fac i Antoni Parera Fons, que són dos artistes monumentals, i algun dia també farem algun imprescindible parlant més d'ells. Parlant d'ells. Però que ja deixa... El videoclip no té desperdici, el deixarem a les notes del programa, està tot gravat a l'Extraradi de Barcelona d'aquell moment, i parla de tota la problemàtica que tenia la ciutat de Barcelona, que tenien les classes treballadores de Barcelona, i mostrava aquest compromís de posar-se al costat de les classes populars. També ens consta que ella va donar molt de suport justament al col·lectiu LGTB en un moment on també va començar... I tant. Era el dia 1 de desembre, que normalment es celebrava el dia d'orgull gay, que en aquell moment abans de l'LGTBI i tot això, doncs era el dia de l'orgull gay. Un any ho presentava el Pawlowski, un altre any ho presentava el Llach i un altre any ho presentava jo. Ho fèieu a l'atzar també? Ens anàvem tornant, diguéssim. I la Feliu hi era cada any. La Feliu hi era cada any, era fantàstic. I l'última vegada que hem treballat junts, la Feliu i jo, va ser a un poble que ara també l'edat fa estralls i no me'n recordo de les coses. Va ser treballant gratis, fent un recital, uns quants actors de teatre en verra de República, i la Feliu pel tema del procés. Quan ja el procés estava tothom a la presó, estaven a la presó, etc. Va ser l'última vegada que vam treballar junts, la Feliu i jo. Doncs això, perquè sempre ens trobàvem amb coses solidàries, si convenia professionalment amb el que fos, però també per les coses solidàries que ens importaven, amb la Feliu hi podies comptar sempre.
Sou dos artistes que heu viscut en moments històrics molt diferents. La Laura ha viscut en un temps més proper a l'actualitat, amb un món molt més globalitzat, artísticament potser una mica més precari, i l'Enric va desenvolupar part de la seva carrera també en un moment complicat, en plena dictadura franquista, on les llibertats brillaven per la seva absència. Enric, com creus que hagués estat la teva carrera si haguessis nascut més endavant, més prop de l'actualitat? Jo no ho sé, perquè malgrat això que dius, és veritat, que durant el franquisme hi havia una cosa que es deia censura, que abans de portar un espectacle, el text ja havia de ser censurat i acceptat per la censura, tatxat el que volguessin, hi havia tot un procés. I quan ja la producció estava feta, venia el censor a l'assaig general i deia sí o no. I et jugaves, el productor es jugava tota la inversió feta. Però suposo que quan venia el censor vosaltres fèieu mans i mànigues per... Ja abans es feien, no, però lamentablement es feien ja abans, en el moment de la creació, que això era terrible. Això era castrant, totalment. Per tant, però malgrat això, jo a partir d'un moment ja em vaig moure amb la companyia Adrià Gual, vaig conèixer la companyia Adrià Gual, vaig entrar a la cúpula del Coliseum, que llavors allò era un oasi de llibertat, un oasi de pensament lliure. Hi havia la Maria Aurèlia Capmany, hi havia el Ricard Salvat, hi havia la Carme Serrallonga, hi havia grans professionals en allà que t'ajudaven a veure el món d'una altra manera, d'un món no oficial, sinó d'un món i un món de lluita. I això, ja et dic, vaig començar a moure'm per aquí i després vaig tenir la sort d'estar 3 anys treballant a la companyia de la Núria Espert voltant pel món. Que va ser en aquest moment on veu fer el primer nu en escena? O això va ser molt abans? No, a Espanya no es va fer el nu, estava prohibit. O sigui, el vau fer fora d'Espanya, però aquí... Sí. Els països que ho permetien, que no ho permetia tothom, no ens pensem que... No, però sí, en els països que era permès sortir nu a l'escenari, l'escena que jo hi protagonitzava, doncs era una escena que es feia nu i que, per sort, he tingut una educació molt lliure en aquest sentit, que no hi ha hagut mai problemes ni familiars, ni en aquest sentit va ser fantàstic trobar-me en aquesta companyia i ells trobar-se amb mi, que no tenia cap conflicte en aquest sentit. Tu, Laura, com a creadora, has tingut algun moment d'autocensura també? Perquè, clar, ara tampoc estem en un moment... Vull dir, tenim pallassos als jutjats i artistes exiliats. T'has autocensurat en algun moment o vius amb total tranquil·litat el procés creatiu? Doncs em sembla que no. Em sembla que no m'he autocensurat. No, penses en el públic que ho rebrà, en quin públic ho vols dirigir, no? A vegades dius, ostres, això potser no quadra amb l'espectacle perquè ens n'estem anant del to o el que sigui, però no... Em sembla que no. No tinc aquesta sensació. Bueno, fantàstic, llavors. Sí. Sí que m'he despullat, però... No, hi ha hagut un moment que has dit la precarietat actual. Sí. I la reconec, Però ha existit sempre, no? O no? No es pot comparar. No es pot comparar. Viure en un món on hi ha una dictadura no té res a veure amb un món actual que hi ha repressió, que hi ha tot això que acabes de dir, que ho reconec absolutament, però que es lluita d'una altra manera, en tot cas. Totalment. I tant, sí. Doncs escoltem... Anirem tots cap al cel, sonin les trompetes. Anirem tots cap al cel és la cançó que el 1965 va obrir la carrera discogràfica de Núria Feliu. Aquesta versió que escoltem és la de les Feliuets. Després van seguir 50 discos gravats que van acumular més de 400 cançons que va fer Núria Feliu. Els primers anys va ser més influenciada pels ritmes del jazz, però també es va deixar seduir per boleros, per sardanes, per couplets a principis del segle XX, per bandes sonores o estandards nord-americans, com per exemple, escoltem aquesta altra. Voleu saber de què vivim?
d'aplaudiment. Fantàstic, és una lletra de Lee Adams, lletrista de musicals entre els 60 i els 80, juntament amb el compositor Charles Strauss. És l'adaptació al català d'Aplaus, del musical de Todo sobre Eva, que va realitzar l'adaptació Jaume Piques. Com dèieu abans, perquè abans ho estàveu explicant, a la Núria Feliu li devem que sigui descobridora de compositors de teatre musical a casa nostra, espectacles que es van poder veure a la Cúpula Venus, al Molino, va gravar el CD de Núria de nit el 1973, i va ser la primera cantant, no sé si de l'estat espanyol, però catalana segur, en versionar autors com Andrew Lloyd Webber, el musical Jesucrist Superstar, Stephen Sondheim... Cabaret, no? Sí, el Fred Epp, amb Cabaret, va versionar també el violinista a la taulada. Clar, era un moment on el teatre musical aquí no teníem ni punyetera idea, i ella se n'anava a l'altra punta del món. Sí, a més, que són cançons en les quals la lletra també és molt important i explica moltes coses. Llavors, si avui dia ja ens costa entendre les lletres en anglès, imagina't en aquell moment, no? Era molt important per la divulgació musical que les cançons les poguéssim entendre. I era un moment on tampoc era fàcil anar-se a l'estranger, agafar discs, buscar, aconseguir les traduccions... No. És que aquesta dona era espectacular. Mentre la majoria dels cantants de la nova cançó que he citat abans diguéssim, es mirallaven amb la cançó francesa, ella va fer un altre pas, i era normalment mirar cap a Estats Units. I en aquest sentit aportava, amb aquests grans traductors, que insisteixo que això se li ha d'agrair moltíssim, el treball de la Núria que va fer, de buscar qui li traduís les lletres i les convertís. L'Andreu, sobretot. Doncs, però ella es va mirallar primer, abans que res, potser via el jazz, potser pel jazz, es va mirallar més amb els Estats Units. I parlant i tornant al món de la cultura, al món més artístic, més d'actor, Enric, tu has dit en algun cop que tu mateix ets el teu pitjor crític. Creus que l'edat o l'experiència t'ha acabat curant la inseguretat? No. Al revés. Ja ens anem calçant perquè sí. Al revés. No. La responsabilitat que hi ha, com he apuntat abans, de sortir a l'escenari cada vegada creix més i cada vegada et costa més sortir a l'escenari, no sortir a l'escenari, sinó... No, hi ha un pas que és molt fotut, que és sortir de casa i anar al teatre a treballar. És molt fotut, aquell moment. Perquè aquell moment m'arrepenteixo de ser actor. Perquè penso, per què? Podria quedar a casa meva, tranquil... Sí, també que estava a casa i ara haig d'anar allà... I a vegades inclús m'he fet pena a mi mateix. Pena? Sí. Per anar a treballar, jo em guardo totes les 24 hores del dia per l'hora de la funció. I cada vegada més responsabilitats, i per tant em preparo molt. Per tant, hi ha aquella hora abans d'anar al teatre que em dutxo, m'afeito, m'enclenxino, me'n vaig cap al teatre, i llavors, especialment quan he fet grans obres amb el Ricard Salvat, hem fet de la Ronda de Mortacinera a la Jungla de les Ciutats i tot això, jo arribo net i polit al teatre i llavors m'enfronto al mirall i a posar-me una quantitat de coses a la cara i al cos per destruir tot el que he fet a la dutxa. Clar. I llavors dius, quina pena, tan bé que estava ara. No, això és una conya, però és veritat, És veritat. I llavors el que passa que hi ha un moment que és fantàstic quan puges a l'escenari, llavors és un altre món, ja, és una altra cosa. Curiosament, i tu ho saps tan bé com jo, pots tenir un disgust terrible, pots tenir febre, pots tenir no sé quantes coses, i l'hora i mitja, les 2 hores, 3 hores que dura la funció, no hi ha febre, no hi ha tos, no hi ha disgust, només hi ha la concentració del que estàs fent. I això t'aïlla de tot l'altre. Però ja dic, el moment d'anar de casa al teatre és un moment fotut, taxi, porta'm al teatre. Et passa a tu, Laura, no, també? No, a mi això no em passa. No has tingut mai el moment aquest de dir és desembre, està plovent, que t'hi cagues, estic al sofà, i ara he d'anar que em mirin 300, 400 persones. O sigui, un dia et pot fer mandra perquè estàs en un dinar a la mar de gust i estàs pendent de l'hora de marxar o el que sigui, no? Però no em passa que sé d'altres actors que els hi passa, això de penedir-se de per què em dedico a això,
A mi això no em passa. No, de fet, també tinc inseguretats com tenim tots els actors, sempre passo per uns processos en el procés d'assaig, no? Sempre hi ha un moment que tinc el bajón, que tal, però intento pensar sempre el tens i després passarà i tornaràs a remuntar i et farà il·lusió. Però sí que hi ha molta gent que li passa. A mi aquesta mena de por del moment no em passa. Ni de la mirada externa, aquesta cosa de dir, ostres, sí, és que cada cosa... no? El judici sí que és una cosa que a vegades fa patir, no? Perquè estàs molt exposat i quan ja has fet moltes funcions i veus que allò funciona, perfecte, no? Però, per exemple, quan fas una comèdia encara no l'has estrenat i dius això potser és que no fa gràcia, no? I potser estic fent el ridícul o el que sigui, però un cop vas pensar en funcions i dius, bueno, això funciona, sembla que més o menys anem tirant. Sembla que té sentit aquesta cosa que estem... Ets molt optimista, Dius, no et fa res, diu, de 300 o 400 persones. Clar, és pitjor quan n'hi ha 5, Això, i a vegades la realitat et situa a un pla lògic de la vida real. Sí. Pots estar bé fent una cosa de milers i milers de persones i reconeixements i premis i la següent venir-te 4 persones. Jo he fet una vegada, jo he fet una funció per 4 persones. Els tècnics em van dir, escolta'm, la fem o no la fem? Jo vaig dir, han vingut 4 persones. I tant, si s'ha de fer. Aquestes 4 persones han fet tot aquest procés per venir. Els cabronassos són els que no venen, però aquests se'ls ha de fer la funció millor que mai. I aquella antiga norma que aplica a comèdia, en drama no ho sé, però era a comèdia, que si hi ha el doble de persones a baix de l'escenari que a dalt de l'escenari, la funció es llença. Amb menys no, perquè ja potser el riure ja baixaria, però clar, si és una comèdia de 2 hi ha d'haver 4. Sí, a vegades es diu que hi hagi ni que sigui una persona més, no?, que la resta de la companyia per fer la funció, però jo també penso això, escolta, si és un dia d'aquells que hi ha anul·lacions perquè plou, perquè hi ha embussos o perquè és festiu o perquè no sé què, i hi ha una gent que fa l'esforç, que tot i que plou, tot i que és 11 de setembre, tot i que no sé què, venen a la funció... Hi ha futbol, a més a més. Exacte, hi ha futbol, i Mundial, la guerra mundial, i venen al teatre, doncs escolta... S'ha de fer millor que mai. I ja quasi, per acabar, Enric, tu ets un actor que has fet moltíssimes coses, has fet també molta televisió, un altre punt àlgid en la teva carrera va ser la teva participació a la sèrie del Josep Maria Benet i Jornet, amb Nissaga de Poder, amb el paper de Maurici. Patrimoni. Però és que a part d'això, l'Enric, fa unes setmanes encara estaves pujat a l'escenari fent com un recital pel centenari del Joan Fuster. Del Joan Fuster, sí. Això encara continua encara? Això, continuaria si Barcelona volgués, però a Barcelona només ens van voler un dia a la Universitat de Barcelona, però no els ha interessat ni nosaltres ni Fuster, per lo vist. Doncs aprofitem-ho i ho reivindiquem. Reivindiquem des d'aquí. Programadors de Barcelona, teatres, espais culturals, per favor. És un recital que estem fent amb 3 personatges importants valencians i jo, d'homenatge al Joan Fuster, recitant i bàsicament fent una cosa que és molt desconeguda del Joan Fuster. Els assajos del Joan Fuster són famosíssims i han sigut importantíssims. En canvi, no es coneix gairebé gens la seva poesia i nosaltres el nostre treball està bàsicament amb la poesia. I llavors és un plaer fer això, clar. Digues. Hi ha alguna cosa que et quedi per fer o no? Sí, moltes. Molta mandra, això sí. Molta mandra, sí. Però, per exemple, no he treballat mai amb la Fura dels Baus. Per exemple. Mira. I per tant no. Però tu et veus ara penjat allà, en una d'aquestes òperes que fan, vestits de blancs, penjats com fuets del Liceu. Tinc vertigen. Però, malgrat tenir vertigen, abans hem parlat de l'Espert i de l'espectacle que vam fer amb l'Espert, jo treballava 6 metres de terra i tenint un vertigen de mort. Un vertigen que pujo a un tercer pis i miro i m'acolloneixo. I, en canvi, doncs allà em passava la febre, em passava el mal i no sé què més. El teatre ho cura tot, ho cura fins i tot el vertigen. I, Laura, tu com t'imagines com a artista amb l'edat de l'Enric? Uau, no ho sé. Com t'agradaria veure't? Doncs m'agradaria veure que tinc una carrera que m'enorgulleix, no? Que
A mi m'agrada que la meva carrera sigui així variada, perquè m'agraden moltes coses i m'agrada tant el teatre clàssic com l'actual, com fer coses més friquis i performàtiques o fer musicals. No sé, és que jo la veritat és que m'ho passo bé, a vegades dic, m'ho passo bé fent qualsevol merda, perquè és que a vegades, encara que l'obra sigui dolenta, jo també m'ho passo bé. Evidentment, m'agrada més fer obres bones, però a vegades ens toca fer de tot i, no sé, és que jo m'ho passo molt bé fent aquesta feina. De fet, recordem que la Laura estarà a partir del mes de gener a la Sala Fly Hard amb l'espectacle La pell fina de Carmen Marfà i Iago Alonso, una comèdia de gent jove, amb els problemes de gent jove, que però a més que ha sigut no un et èxit pensis, és fulgurant. que la gent diu, ostres, és molt generacional, però a mi em venia molta gent, moltes dones, sobretot grans, que em deien, ostres, això que expliques, quanta veritat, nena. Perquè el meu personatge és un personatge que acaba de tenir una criatura i té una mica de rebuig, bueno, per dir-ho ràpid, diguéssim, i moltes dones em deien, nena, quantes veritats que expliques. És a dir, parlem de la maternitat amb una visió sense embuts, no? Sí. I amb les Feliuets, a part de que ens queda aquest diumenge al matí al Teatre Maldà fent Ja us he reconegut, al mes d'abril estarem 2 dilluns al Teatre Condal fent Aquelarre. Aquelarre, un espectacle meravellós que també us deixem a les notes del programa. No us el perdeu. Increïble, però a més esteu creant un nou espectacle que estreneu a la temporada que ve. Sí. O sigui que Això ja ho estem fent xup-xup, però encara ho veiem una mica lluny. Tens l'agenda a rebentar fins al setembre. Bueno, els actors sempre volem més feina, no? Sempre en volem més. Escolta, és que ens podíem passar hores i hores i hores parlant amb aquestes dues figures que ens estimem tant, amb l'Enric Majó i la Laura Pau, però acabem, perquè hem d'acabar, Andreu. Sí, perquè hem si d'acabar. no I acabarem... ens passaran l'escombra a BTV. Exacte. I acabarem amb una cançó que parla sobre el show business. Show business! There's no business like show business, una versió que va fer la Núria Feliu d'aquest classiquíssim també de les arts escèniques, però que ella li va posar Veniu-hi tots. Va fer aquesta adaptació com convidant a tots els amics no parlant del show business i de les merdes del teatre, sinó de l'amistat, del patrimoni de l'amistat, que és el que nosaltres també reivindiquem avui als Imprescindibles. Moltes gràcies, Enric Majó. Gràcies a vosaltres, tanta estona parlant de teatre. Home, s'han de reivindicar també els espais tranquils per parlar de teatre, per poder ampliar informació i que no sigui tot tan ràpid i tan pim-pam. Molt agraït. I moltes gràcies, Laura Pau, per venir avui. Gràcies, un gran plaer. Una abraçada. Nosaltres tornem aviat. Aviat amb els Imprescindibles de Teatre Barcelona, amb teatrebarcelona.com i BTV. Adéu! Adéu! Veniu, farem tots, la nit de tots, us vull a tots. Celebrem la festa com a bons amics, que aquesta nit és per als amics. Perquè per vosaltres ara i sempre són amics les meves cançons. Veniu, farem tots, la nit de tots, us vull a tots. Celebrem la festa com a bons amics, que aquesta nit és per als amics. Perquè per vosaltres ara i sempre són amics les meves cançons.